Em vaig quedar tan impressionada que jo mateixa cantava la dansa. M'agradaria molt que la veiessin les meves filles, em faria molta il·lusió que les veiessin. Perquè és la joia de vestit això, i la meva. Sobretot si balla algú que realment coneixes, i això és molt maco de veure. Perquè la meva dona estava de 3 mesos, vale, ja veig que m'ha seguit això, estava de 3 mesos, per això jo sé que moltes vegades dic com a anècdota, és que jo l'últim any ballava 3 i 1. Allò que estàs, el cor va sent, no? És maco, és maco. Sí, això és veritat. La dansa és la meva vida, tota la meva vida ha sigut la dansa. Perquè no la vida ho he sentida jo. Des que vaig néixer l'Expoda. A nivell familiar, a nivell personal, a nivell de música. I tinc moltes ganes de ballar-la. M'agrada. Ui, molta emoció i molta alegria, un esclat de coses. No sé, un tros bastant gros, bastant. Vaig mirar cap al públic i vaig dir, hosti, que a l'altra banda. M'encanta perquè tant pels que ballen com pels que miren, m'encanta. Home, per mi la dansa és Castellterçol en viu. Agafo un mocador i ens faig així, un mocador. Emocionades, contentes... Bueno, la dansa significa festa major, festa grossa. I veure la plaça petita, i veure tot el passadís, per mi és el moment més emocionant de tots. I, no sé, la trobo divertida i entretinguda. Amb un mocador de les mantecins altes i així ens donen colònia quan passen. Recordes que una vegada se'n ballaven? És aquella rutina, però hi vaig perquè m'agrada encara. És una sensació molt estranya, és una sensació que es barreja nervis, que es barreja il·lusió, que es barreja mil coses diferents. Si tenim nòvio, jo diré que a mi se me'n van els peus quan sento la dansa. Em fa sentir més estar a casa, em fa sentir més poble, em fa sentir orgull de veure ballar la gent quan la ballen. És d'aquelles coses que recordaràs tota la vida. Per mi la dansa és Castellterçol, en la seva essència. Perquè des de petit que m'agrada ballar i Però sí que sé que la dona que jo vaig ballar al Ball del Ciri és la meva dona i la mare dels 6 fills. La dansa és elegància i elegància. El moment màgic, que és mirar-me el cap danser i que em dongui l'hoquei per començar la dansa. I jo dono l'entrada als músics. Bueno, ballar amb la persona que estimes que més bo. Peta! És un ritual que et fa sentir que pertanys a una comunitat. No és a la plaça, sinó el sentiment ja és quan estàs ballant als assajos o
no sé, no es pot descriure només amb el dia que es balla la dansa. No esperava que fos així. Hi ha com una frontera que quan la travesses doncs ja forma part del teu cos, no? Et puja per les venes i no sé, és algo que realment ho recomano. O sigui, balleu la dansa!
I passi el que passi, estimeu-vos